Hola papús, 26 d'octubre i començo el meu projecte multicanal. Vaig prometre als meus amics que per les setmanes que no tinguéssim vídeo jo en faria un. Així que aquí estamos, en Max Vlogs. I comencem amb l'outfit of today. L'outfit of today i de tots els dies de la meva vida. M'acabo de despertar, no he anat al gimnàs, però crec que aniré a fer alguna de comprar per menjar i com ja m'he acabat el llibre que m'està llegint, pues he de comprar un altre llibre. Así que vamos allí, empezamos el vlog. Bueno, ja he tornat de la llibreria, m'han recomanat un molt bo. És aquest, és del Rei León. Super il·lustrat i tamaño bolsillo. Vale, no, òbviament no m'he comprat aquell, encara que ja me'l vaig comprar per llegir-me'l. Tun, tun, tun. Jair Domínguez, he optat aquesta vegada per un autor català que escriu sobre un mundo post-apocalíptico a Barcelona. Así que vamos a darle una chance. Aprofitaré per fer el que més ganes tenia, la veritat, el compre time. Pasta al pomodoro i basilico. No és una promoció, Em van dir uns italians que encara que la salsa ja tingui sofrito, s'ha de fer sofrito, així que cebolla. Bueno, aquest és el llibre perquè el veieu bé. Faré una cosa que fa el Simone, que consisteix en ficar el dia en què et comences el llibre i després, com el dia en què te l'acabes, que em sembla superdivertit. I jo a part ficaré la puntuació de lo que em sembla. Vale, ara igualment el que he de fer és com... He de començar a fer els preparatius pel canal. Em descarregaré la música de The Lighters del grup de l'Enric. Un saludo per Enric. I així tindré musiquita de fondo pels vídeos. Flipa, estava descarregant la música i he guanyat 1.500 euros a Mercadona! A veure, veient aquest vlog us pensareu que passo tot el dia amb aquesta taula, però és que sí. Estoy haciendo preparativos. Un maxi truco per regar les plantes, a mi que sempre se'm moren perquè les rego massa. Quico! Hola, molt bé. Fico només la bosseta de te. Així va drenant aigua poquet a poquet. Veus? Mira, va superbé, no se m'estan morint ni res. Crec que he escollit el pitjor dia per començar un vlog de la meva vida. No he fet res, m'he pres aquest dimarts com si fos un diumenge, però no necessital, perquè ara treballo a una xocolateria i treballo molt. M'he comprat un quilo de drogues. M'ha sortit una i s'ha de treure perquè això no pot ser. Aquesta merda sembla de la NASA. Molt de mal. No estava comptant. Uau! Me l'ha cremat, És una huella cremada. Avui estic una mica chiquito, sembla que hi ha una grip pululant por ahí. A veure si preparo un ramencito per colarme. Per primero... Bueno, ja estem acabant. He fet una vitamina C de Ruiverbes perquè tothom està encostipat i jo no puc ser menys i també l'he pillat. Estic chiquito, no vaig gravar-ho al ramen a propòsit perquè semblava el ramen de la muerte. Així que concluirem aquí el meu primer vlog. Espero que us hagi agradat moltíssim. Els 4 gats que ja sé que sou, que els esteu veient, comenteu què puc fer per millorar el vlog perquè realment ho vull fer bé, perquè no he grabat una part del vlog y me presento aquí bien, no he grabado esto y me transformé en lo que juré destruir. Chicos, nos vemos en el siguiente.